Diuen que hi ha una senyora que ve just després de Carnaval. Expliquen que té 7 cames, que són 7 setmanes de bondat. I és una senyora que ens porta el bacallà. És una velleta que ens ve a vigilar. És la vella Quaresma, no us deixeu enganyar. Porta una faldilla i un mocador al cap. Hola, nens i nenes. Em coneixeu? Ja he arribat, soc la vella Quaresma i aquí em teniu per anar-me tallant cada una de les meves 7 cames. Ara tinc 7 cames, talla-me'n una. Quaresma, ai que no pots caminar, tens moltes potes, entrebanques, entre tots t'hem d'ajudar. Vella Quaresma, ai que no pots caminar, tens moltes potes i entrebanques, entre tots t'hem d'ajudar. Cada setmana amb paciència i amb tisora de bon tall, pota darrere la pota, li caurà faldilla avall. La vella Quaresma vol que treballem molt i molt i en silenci. Ara tinc 6 cames, talla-me'n una. Quaresma, ai que no pots caminar, tens moltes potes, entrebanques, entre tots t'hem d'ajudar. Vella Quaresma, ai que no pots caminar, tens moltes potes i entrebanques, entre tots t'hem d'ajudar. Cada setmana amb paciència i amb tisora de bon tall, pota darrere la pota, li caurà faldilla avall. La vella Quaresma diu que parlem sense cridar i escoltem a qui vol parlar. Ara tinc 5 cames, talla-me'n una. Quaresma, ai que no pots caminar, tens moltes potes, entrebanques, entre tots t'hem d'ajudar. Vella Quaresma, ai que no pots caminar, tens moltes potes i entrebanques, entre tots t'hem d'ajudar. Cada setmana amb paciència i amb tisora de bon tall, pota darrere la pota, li caurà faldilla avall. La vella Quaresma diu que tots hem de ser bons amics, no ens hem de barallar i hem de saber perdonar. Ara tinc 4 cames, talla-me'n una. Quaresma, ai que no pots caminar, tens moltes potes, entrebanques, entre tots t'hem d'ajudar. Vella Quaresma, ai que no pots caminar, tens moltes potes i entrebanques, entre tots t'hem d'ajudar. Cada setmana amb paciència i amb tisora de bon tall, pota darrere la pota, li caurà faldilla avall. La vella Quaresma diu que quan és hora d'anar al pati, tots a fora a jugar.
Ara tinc 3 cames, talla-me'n una. Quaresma, ai que no pots caminar, tens moltes potes, entrebanques, entre tots t'hem d'ajudar. Vella Quaresma, ai que no pots caminar, tens moltes potes i entrebanques, entre tots t'hem d'ajudar. Cada setmana amb paciència i amb tisora de bon tall, pota darrere la pota, li caurà faldilla avall. La vella Quaresma diu unes files ben llargues i primes per anar d'un lloc a l'altre. Ara tinc 2 cames, talla-me'n una. Quaresma, ai que no pots caminar, tens moltes potes, entrebanques, entre tots t'hem d'ajudar. Vella Quaresma, ai que no pots caminar, tens moltes potes i entrebanques, entre tots t'hem d'ajudar. Cada setmana amb paciència i amb tisora de bon tall, pota darrere la pota, li caurà faldilla avall. La vella Quaresma diu que hem de menjar tot l'esmorzar i reciclar els embolcalls. Els nostres amics, els monstres del reciclatge, ens estan esperant. Nyam, nyam! Ara tinc una cama, talla-me'n una. Quaresma, ai que no pots caminar, tens moltes potes, entrebanques, entre tots t'hem d'ajudar. Vella Quaresma, ai que no pots caminar, tens moltes potes i entrebanques, entre tots t'hem d'ajudar. Cada setmana amb paciència i amb tisora de bon tall, pota darrere la pota, li caurà faldilla avall. I aquesta és la darrera cama que tallem. I la vella Quaresma ens diu una setmana de repòs per refer-nos de l'esforç. Visca la vella Quaresma! Visca les vacances! Pobre de mi, ja no em queda cap cama. Ja no me'n podeu tallar cap més. Ara recorda totes aquestes normes que hem après durant aquestes setmanes i no les oblidis durant l'any. Adeu, fins l'any vinent! Una vella nas de ganxo porta al cap un mocador, un cabàs ple de verdures, un rosari i un sarró. Tu posada una faldilla de negre i marró lluents, d'on surten 7 potes fosques amb sabates diferents. Vella Quaresma, ai que no pots caminar, tens moltes potes, entrebanques, entre tots t'hem d'ajudar. Vella Quaresma, ai que no pots caminar, tens moltes potes i entrebanques, entre tots t'hem d'ajudar. Cada setmana amb paciència i amb tisora de bon tall, pota darrere la pota, li caurà faldilla avall. I aviat vindrà la Pasqua i la mona menjarem. Ho sentim, vella Quaresma, però no et convidarem. Vella Quaresma, ai que no pots caminar, tens moltes potes i entrebanques, entre tots t'hem d'ajudar. Vella Quaresma, ai que no pots caminar, tens moltes potes i entrebanques, entre tots t'hem d'ajudar. Vella Quaresma,
Quaresma, vella Quaresma, ai que no pots caminar. Tens moltes potes i t'entrebanques, entre tots t'hem d'ajudar. Vella Quaresma, ai que no pots caminar. Tens moltes potes i t'entrebanques, entre tots t'hem d'ajudar.